Els usuaris que avui s'han desplaçat fins a Plaça Catalunya per agafar un tren s'han trobat amb això. Aquesta estació, així com també la d'Arc de Triomf, estan tancades des d'avui fins al 16 d'agost. Informadors de Renfe s'encarregaven d'explicar els canvis als viatgers despistats que desconeixien les obres que l'empresa durà a terme durant aquests dies a la nova catenària dels túnels, millorant així el servei en un tram amb un trànsit molt elevat. Hem fet una operació d'informació a l'estació d'origen. Al tren també tenim cartells, falques de megafonia i trobem això, que la gent arriba en general bastant informada. Òbviament tenim persones d'atenció al client perquè sempre hi ha algunes persones que necessiten una informació més puntual, més acurada. A l'estació de Clot d'Aragó esperen al llarg del matí molts clients de tipus turisme, o sigui, estrangers que venen per motius de turisme. És una característica d'aquesta estació perquè dona servei a la línia 1 i per tant tenim gent que vindrà a veure Barcelona i és gent que necessita una ajuda suplementària. Les línies de Rodalies 1, 3, 4 i 7 i alguns trens de mitjana i llarga distància veuran restringits els recorreguts habituals que acabaran al Clot Aragó, a Sant Andreu Arenal o a l'estació de Sants. Renfe recomana als viatgers afectats que per completar el trajecte s'utilitzi el metro. A partir del dia 17 i fins al 23 d'aquest mateix mes, les dues estacions recuperaran els serveis i només serà la línia 1 que iniciarà o finalitzarà el recorregut a l'estació de Clot Aragó.